La guitarra de Pau Figueres ha estat l'encarregada de fer sonar la primera nota del Festival de Música de Cardedeu estrenat divendres, però la guitarra no venia sola, sinó que es va acompanyar de la delicada veu de Gemma Humet, la segona gran protagonista de la nit. Amb el contrabaix i la bateria a l'escenari, el concert va fer un repàs de tot un ventall molt heterogeni de cançons. I que la majoria d'elles expliquen històries. Jo sempre dic que quan canto m'agrada molt poder explicar històries, fer-vos-les arribar i fer-vos-les arribar com jo les sento. Gemma Humet i Pau Figueres Quartet ofereix un repertori on convergeixen mons musicals molt distanciats. Amb arranjaments propis del jazz, el flamenc i la música ètnica passen de la cançó brasilera a la nova cançó catalana i de Joan Manuel Serrat a Kurt Weill. El Centre Cultural de Cardedeu va poder comprovar com les cançons poden prendre punts de vista totalment diferents amb una formació que sap oferir una proposta amb estil propi.